Aigua de Vilajuïga que estrena una nova etapa amb l'objectiu de convertir-se en l'aigua gastronòmica per excel·lència. Ho fa de la mà de la multinacional Grífols i amb la clara intenció de fer una producció sostenible. Sabem que estem traient l'aigua d'una profunditat molt segura, amb un criteri de qualitat i de rigor d'excel·lència, però tot i així volem ser conseqüents i no anirem en cap cas i mai en el límit de l'explotació. Les seves instal·lacions originals de l'any 1904 s'han renovat i permetran, a més d'embotellar l'aigua, realitzar-hi activitats culturals. El que és evident és que el Festival de Peralada, el Bulli amb el seu concepte expositiu, el Museu de Figueres, etc., penso que han sigut punts que ens permetran desenvolupar-ho. Sempre i quan ens coordinem bé, no ens fem nos els uns als altres i puguem portar una programació pròpia però complementària. Evidentment, amb una quota d'obertura al poble, a Vilajuïga, perquè per això estem al mig del poble, si no... L'aigua de Vilajuïga sempre ha comptat amb prestigiosos apel·ladors. Era la preferida de Salvador Dalí. Ferran Adrià ha dit que té una cosa de misteri que la fa màgica. I el cuiner Jordi Roca ha elaborat les primeres postres inspirades en aquesta aigua gasificada de forma natural.